els pressupostos participatius de Pedreguer compleixen 5 anys. I us celebrem mostrant-vos alguns dels projectes que s'han fet realitat gràcies a la participació dels veïns i veïnes. Gràcies a vosaltres. La reparació de la piscina municipal, la millora de l'espai a la plaça de l'Amistat, la pista d'skate, la instal·lació d'aire condicionat a les aules de música, la plantació de més arbres als carrers, el parc infantil front al col·legi Alfàs, el pont que travessa el barranc de Marx, la pista coberta, a més de la recuperació i restauració de sendes, la terrassa del bar del poliesportiu, la millora de la seguretat viària als carrers del poble, la millora de l'enllumenada a l'accés al poliesportiu i moltes altres que es troben a la fase d'execució. Des que els pressupostos participatius es posaren en marxa l'any 2012, l'Ajuntament de Pedreguer ha destinat 1.071.000 euros a l'execució dels projectes proposats i votats directament per la ciutadania. I cada vegada més, els veïns i veïnes han anat implicant-se en el procés. A l'edició passada, més de 500 persones van participar en la votació. Ara, encetem una nova edició, la cinquena dels pressupostos participatius. Fins al 22 de maig pots enviar-nos les teues propostes a la web www.pedreguerparticipa.com o a les urnes de participació que trobaràs a l'edifici de l'Ajuntament, a la Casa de Cultura, al Poliesportiu Municipal i al Centre Social. Les propostes s'hauran de correspondre amb inversions municipals i estar adreçades a fer de Pedreguer un millor poble. De totes les propostes presentades, els serveis tècnics faran una valoració. Les iniciatives que resulten viables es sotmetran a votació pública i l'Ajuntament inclourà les propostes més votades en el pressupost municipal de 2017. Participa! Junts continuarem millorant Pedreguer. Ajuntament de Pedreguer.